Més de 2.000 milions de persones, una quarta part de la població mundial, pateixen escassedat d'aigua al món. Tot això segons un informe de la UNESCO que s'ha publicat fa només unes hores, coincidint que avui és el Dia Mundial de l'Aigua. Tot plegat, quan acaba d'arrencar la conferència de les Nacions Unides sobre aquest bé escàs, Agus Morales, bon dia. Hola, bon dia. Un bé escàs que, de fet, les Nacions Unides ja fa 20 anys, el 2003, des de les seves agències deien que és un fet inqüestionable que el segle XXI, o sigui aquest, afrontarà guerres per l'aigua a mesures que les comunitats i els països necessitin més desesperadament el recurs natural més preuat del món. Perquè l'aigua és això, Agus. Ho és, més que el petroli, més que altres recursos naturals, i moltes guerres són de l'aigua sense que ho sapiguem, no?, d'alguna manera. Les guerres que més coneixem, no?, per exemple, Israel i els territoris palestins ocupats, tenen molt a veure amb l'aigua, o Índia i Pakistan, i molts altres processos polítics en els quals no són un conflicte obert, alguns dels quals presentem en aquesta revista, com per exemple el riu Nil, també hi ha aquesta disputa per l'aigua. És molt present i, de fet, sempre diem que és geoestratègic, però mai no acabem d'endevinar la profunditat, no?, d'aquesta importància. L'Agus Morales és periodista, és director d'aquesta revista que tinc a les mans, una autèntica joia, aquest número 8 del 5W, dedicada a l'aigua. Per què veu triar l'aigua? Jo crec que al final ha estat el nostre número més difícil i més fàcil, no?, perquè nosaltres, com saps, gairebé sempre ens dediquem a cobrir conflictes, drets humans, etcètera, no? Llavors, mirem el planeta, no?, d'alguna manera. Ens allunyàvem de la nostra zona més còmoda, no?, però al final el que vam fer és apropar-nos als mateixos temes a través de l'aigua, no? I al final el motiu pel qual vam fer la revista amb aquest element, amb l'aigua, és perquè banya tots els problemes contemporanis, no?, els conflictes, les migracions, les desigualtats, la perspectiva de gènere, etcètera, no? És un tema que permet fer una discussió o un objecte periodístic, en aquest cas polièdric, no?, que intenti explicar en quin món estem ara mateix. De fet, va del més local al més global, si m'ho permets dir-ho així, perquè avui aquí al Parlament està previst que s'aprovi un decret de mesures d'emergència per garantir justament el subministrament d'aigua. Veurem què és el que passa. I dic del més local al més global perquè en aquesta revista hi he agafat només el primer reportatge, que ara tu mencionaves el riu Nil, que és el riu més desitjat. Per què? És un riu històric, un riu al qual totes les civilitzacions s'acostaven a ell, s'acosten encara a ell per viure-hi, i ara mateix en la construcció d'una presa, d'un gran projecte hidroelèctric a Etiòpia, això fa que hi hagi una disputa amb Sudan i sobretot amb Egipte, que és el país que potser històricament té aquesta relació més estreta amb el riu Nil. És curiós i és interessant que tots dos rius apareixen a la revista, que hi ha un contrast, per exemple, entre dos grans rius de l'Àfrica, que són el Nil i el Congo, no? El Nil ple de vida, la gent hi va a viure a la vora del riu, i el Congo, aquest riu temible, al voltant del qual, sí, clar, evidentment, hi ha molts recursos naturals, etcètera, però que és un altre tipus d'ecosistema, no? I també això, la diversitat de l'aigua, i en aquest cas del riu. Clar, quan parlem de l'aigua i dels problemes associats a aquest recurs, a aquest bé, que al final és escàs, per molt que visquem el planeta blau, ens ve segurament al cap la sequera. Però hi ha llocs del món que el problema amb l'aigua no és aquest, sinó és un altre. Hi ha tota mena de problemes, no? Per exemple, hi ha ciutats com Jakarta, que és la capital d'Indonèsia, que s'estan enfonsant. I Indonèsia ha decidit traslladar la capital a un altre lloc. O tenim, evidentment, ja no només és que sigui escàs l'aigua, sinó que, a més, és l'accessibilitat, no? És el fet que, si una família ha de fer 20 quilòmetres cada dia per anar a un pou a agafar aigua, això és un problema. I, fins i tot, també, pensem en la perspectiva de gènere que pot tenir això, no? En molts països, si la que s'encarrega d'aconseguir l'aigua és la dona i va a aconseguir-la del pou i després aquesta aigua, com succeeix sovint, està contaminada, a més, recau sobre ella la responsabilitat, el sentiment de culpabilitat dins de la família d'haver fet que... no d'haver fet, sinó que el seu fill està malalt, per exemple. O sigui, hi ha tota una sèrie de problemàtiques associades que no veiem, que no són immediates, i que són d'alguna manera els que intentem explorar al llibre, al llibre-revista. En aquesta revista 5W hi ha textos de reporters, de periodistes d'aquí i de fora, la Mònica García Prieto, el Xavi Aldecoa, i tu signes aquest text, El agua que corre por la guerra, i parles d'Ucraïna. Sí, aquí el punt de partida va ser complicat, perquè vam dir, d'acord, és la guerra mateixa de la qual s'està parlant més,
anem a parlar sobre què passa amb l'aigua a Ucraïna. I què passa amb l'aigua a Ucraïna? I doncs vam arribar allà i al principi vam apropar el Dnieper i, bueno, ara què fem, no? No, de vegades la tasca de periodista no és tant, no? El Dnieper és el riu, el riu que ens ha passat notícia, perquè permet situar-nos en aquest territori de conflicte. I llavors va haver un atac rus contra una empresa a Kryvyi Rih, que és una ciutat més al sud de Kyiv, i vam anar a cobrir què estava passant. I llavors vam veure que hi havia desenes de famílies afectades per aquest atac. Què vam veure? Vam veure l'ús de l'aigua com a arma de guerra, d'alguna manera. En aquest cas, per part de Rússia, però podria passar per l'altre bàndol. I el que vam veure és, parlant amb les famílies, que potser no estan directament associades, no és el que diríem que són víctimes de la guerra, tot i que sí que ho són, d'alguna manera. I tot això ho vam enllaçar també amb una part que vam fer de reportatge molt important, que té a veure amb l'aigua, però no amb el riu, que és el Mar Negre. El fet de... És la imatge, per mi, del viatge. El fet de veure a l'horitzó del Mar Negre un vaixell, les implicacions que té això quan el trasllat de cereals a l'Àfrica, etcètera, quan abans tot l'horitzó era ple de vaixells, que ens ho deien allà, a Odessa, sobretot, que era el principal port del sud d'Ucraïna, doncs tot això és el que d'alguna manera ens... Era la fotografia. Jo he parlat dels periodistes, dels reporters, els fotògrafes i fotoperiodistes, que també, òbviament, amb una qualitat... Aquesta és el company José Colón, que vam fer... Acompanyen tots i cadascun d'aquests reportatges del 5W dedicat a l'aigua. Creieu, i obro la pregunta a taula, després la preguntaré a tu, que els governs són prou conscients de la gestió de l'aigua que estan fent? O arribem tard amb això? Ho dic perquè ara, diguéssim, tots hem de córrer perquè... I parlo més d'aquí, eh? Hi ha sequera, s'han de prendre decisions... Si em permets, una vegada vaig estar... El judici que vaig tenir a Luxemburg en un hotel on hi ha accés d'aigua, són franges que no hi ha problemes, i a la dutxa posava que estava limitada a 5 minuts. I us estic parlant probablement de fa 15 anys. I vaig pensar, ostres, al nord d'Europa, on hi ha rius, on hi ha aigua, en escreix, en canvi ja tenen aquesta conscienciació que nosaltres, que ja com ja vam tenir, ara ho parlàvem amb la Montserrat, una crisi del 2008 important, una sequera important, doncs no érem conscients. Jo crec que ara el que hauríem de fer tots plegats vol dir els ciutadans, la indústria sobretot, perquè els ciutadans tenim una petjada mínima probablement, però tots ens hem de conscienciar que això és un recurs totalment limitat. Tu abans ho has dit que és el més important. Jo diria que després de l'aire que respirem és el més important. I jo crec que sí, que la política en general, va tard. Això ja es veia venir des de feia molt temps. I tots plegats hauríem de ser conscients que això és una cosa que requereix de consensos ràpids i prendre les iniciatives necessàries perquè estem parlant del futur, el present ja, de la població humana. Montserrat Tura. La vida no existeix sense aigua, és una obvietat, no existeix ni la vida vegetal ni la vida animal, i entre els animals, els humans. I crec que des de sempre els humans han fet un ús extractiu i molt poc responsable del recurs hídric, sempre. És a dir, potser els ibers que podien triar on posaven el poblat buscaven que hi hagués un riu, i potser els romans una mica, però ja van començar a fer grans obres hidràuliques per portar aigua allà on no n'hi havia. És a dir, que ja s'estaven instal·lant en llocs que no n'hi havia. I aquí tenim l'àrea metropolitana situada, per col·locar-ho a Catalunya, situada entre dos rius de poc cabal, i, a més, que hem permès que es contaminessin, que és el Besòs i el Llobregat. Això és impensable. Durant la industrialització dels anys 60 es va permetre no només l'obtenció d'aigua dels aqüífers i directament del riu, sinó l'abocament en els rius de tots els residus. Llavors, com es pot dir que hem fet un ús responsable de l'aigua si hem permès coses d'aquest tipus i si hem trigat 40 anys a recuperar mitjançant depuradores i coses, una mínima qualitat de l'aigua? Ara es comença a parlar del reaprofitament, del no sé què, però perquè estem en sequera. Quan deixem d'estar en sequera, molts d'aquests programes s'oblidaran i són fonamentals perquè cada vegada som més humans que vivim en un planeta que té uns recursos limitats. A mi el que més m'esborrona del que has dit
És que quan afirmes, i a més crec que deus tenir molta raó, afirmes que l'aigua serà el mòbil de les grans violències que ens esperen, a manera de guerres i de misèries, no? I de tal. Clar, de fet, la història de la humanitat sempre ha estat això, perquè la causa d'altres guerres havia estat els recursos naturals. El que ara realment esborrona és que hem substituït com a mòbil de les guerres recursos com ara el carbó o el petroli per l'aigua. Qui ens havia de dir, no? L'aigua i la terra. Mira, quan tu... Estàs convençut, no, d'això? És a dir, que ja s'apunten, no?, guerres que vindran. Hi ha molts experts que apunten en aquesta direcció, sí, i si no és el principal motiu, un dels principals motius, segur, i ja ho és en molts dels conflictes actuals. O sigui que... jo us anava a dir, per mi el que... Beber pronto será cosa de ricos. Això em va portar a una reflexió. Beber pronto será cosa de ricos, que és el titular dels darrers d'aquesta revista de la Mònica García Prieto. Agus Morales, moltes gràcies. Felicitats per la feina un cop més.